Un breu apunt de societat ens porta ara a Amposta, on 5 membres del col·lectiu gitano del municipi han rebut els seus respectius diplomes de l'ESO. Són 4 dones i un home que tenen entre 29 i 41 anys i que han pogut reprendre els seus estudis després d'abandonar-los quan eren nens per situacions diverses. Ara, gràcies al programa GESO del Departament d'Educació i amb l'acompanyament i suport de la Fundació Gentis, han tornat a iniciar la seva educació, compaginant-la, a més, amb la vida laboral i familiar. La importància de la formació, la importància també de treballar per la integració i de que això al final el que acaba fent és que Amposta sigui allò que fa temps que defensem, no? Que és una societat diversa i que tothom ha de tenir les mateixes oportunitats. Ha sigut un camí complex perquè l'abandonament escolar amb un col·lectiu com és el del poble gitano, a més té uns components i més si parlem majoritàriament de dones, que tenen a veure en que ràpidament tenen obligacions familiars, laborals i de molts de tipus. No? Ha sigut un treball dur, però gràcies a la col·laboració del Departament de Gentis, l'alcalde i l'Ajuntament, doncs, hem pogut realitzar aquesta feina que ha sigut una miqueta llarga, però al final ja l'hem aconseguit. La idea és continuar estudiant, perquè en això doncs, sí que pots accedir a molts de llocs, però la veritat no ens agradaria especialitzar-nos en alguna cosa. Per exemple, a mi m'agrada l'electricitat i a veure si podria fer alguna cosa d'electricitat.